Com estàs, Josep? Molt bé, Miquel. Molt bé. Havia estat pensant de dir-t'ho en un altre idioma o alguna cosa així. Perquè em molaria un dia fer un recopilatori de tots els com estàs, Josep, que hem fet, saps? Perquè ja són molts, ja. O sigui, ja són uns quants. Sí. A veure, primer de tot. Digues. Què fas amb gorro? Fa molt fred, estic constipat i tinc un pelo de mierda. O sigui, que és pel cabell. No ens enganyis. Vale, no ens enganyis. Sí. Pel home, aquí... Ara que dius el fred, si t'hi fixes aquí... A veure... No veus com una miqueta de fum, a veure? No, no surt, no? Oh. Bueno, van sortir. és del cafè, tio. Bueno, pues després d'aquest fail ja podem començar, no? Sí, no? Avui no volem liar-nos a parlar de coses que no interessen. No, avui anem directes. Volem anar directament al grano, al trullo, que es diu, sí. Directament. Avui venim a parlar de coses que odiem, coses que als adolescents no els agraden. Hi ha coses que els agraden i coses que no. Doncs venim a parlar d'aquestes, de les que no ens agraden, de les coses que no volem veure mai. De les coses... Per exemple, digues tu un exemple, jo no vull dir un exemple. De què? De persones? Ai, de persones. De lo que odiem? De lo que odiem, tio. És que som joves. És que som joves, odiem moltes coses. Sí, odiem molt sovint a lo... Odio això. I en veritat sí. No ho odiem, ho diem perquè no ens agrada. Però en aquell moment ens ha fet tanta ràbia que diem ens l'odiem. Totalment d'acord, estic totalment d'acord. Jo crec que la paraula odiar, tio, està perdent el significat, saps? Perquè he buscat al diccionari què vol dir odiar, vale? I odiar és sentir odi contra algú o alguna cosa. O sigui, han fet la del Lidl, saps? Mm-hmm. Que vas buscant una cosa i et t'obliguen a buscar una altra. Perquè, clar, sentir odi, vale, i què cony és l'odi? Pues m'he avançat. Quan tu vas, jo he anat i tornat. Odi, sentiment profund de malvolença envers algú. Punt, i ja està, i aquí s'acaba. I ja està, ja està. I venen exemples. Si vols, et poso un exemple, si vols. Vale, fica'm un exemple, va. Un odi feroç, implacable, mortal. Tenir odi contra algú. Encegat per l'odi. Podríem ficar un de cadascú. Dures declaracions. Podríem fer un per cadascú. Una de cadascú? Sí. Què vols dir? O sigui, per cada exemple, per cada model d'odi, ficar un exemple. Saps? A lo justificar la teva resposta dels exàmens, que després parlarem. Sí, perquè se'ns ha criticat, no? Se'ns ha criticat. Se'ns ha dit vagos per demanar opinió. Ai, bueno. Va, comencem, va. Sí, digues. Un odi feroç, no? Tu què posaries a un odi feroç? Odi feroç, o sigui, és a lo... enfadat. Jo crec que... Sí, molt heavy, no? Feroç sona a un odi heavy. Allò no ho vull veure ni escrit. Pua, no sé. Jo és que no li tinc un odi tan gran a rei. Ja, jo tampoc. És que odiar és molt fort, eh? Odio sentiment el podcast. Profund... Joder, tío. Haberlo dicho antes, me cago el todo. Tires la taula d'on tires tot. Però posa sentiment profund, o sigui, és molt heavy, tío. Has de ser mala persona per odiar, tío. Mm. Sentiment profund de malevolència, tío. És voler-li el mal a algú molt fort. O repugnància profunda per alguna cosa. Tinc odi al tabac. Jo crec que aquest és el que parlarem avui. Repugnància profunda, per exemple, a veure el Josep com menja. Perdó. Que és broma, menja. Si jo tinc el cafè aquí, o sigui, suda, tio. Pues sí. Parlem més d'aquest. Perquè ens hem... Clar. Vam rebre una crítica. I ens sí, va tot dir... té una història, digues. Sí. Després del capítol anterior, del d'improvisació, és que ho diu el títol. Ja vam rebre una crítica, dient... Broma molat, però no m'ha molat tant com l'altre, jo què sé. Us heu de preparar més, heu d'agafar paper i boli. Ja ho hem dit. Vols paper i boli? Vols paper i boli? No, vols paper i boli? Paper vols... i boli. Vols paper i boli? Pues avui us portem una secció de paper i boli. Es podria dir així el...
el títol, sí, no? Sí, però jo em quedo amb lo de què odien els joves, eh? Jo crec que ja, convida més a entrar que no dir paper i boli, saps? Ja, busquem més el hype que clar, no... Tio. El cliffhanger, tio! Bueno, sí, vam rebre aquesta crítica i realment ja ho sabíem, eh, nosaltres. O sigui, ja duíem dies dient, tu, bro, ens sí, hauríem de preparar més, sí, no sé què, perquè vulguis o no, porta feina, tio. Si tu prepares, porta feina. Però també... Però avui... Ens agradava. Ens sí. Sí, sí, digues, preparat. Digues. Avui ens hem preparat molt. Més fort. És més, m'he vist un vídeo per preparar-me el capítol. En sèrio? T'ho juro. El típic vídeo tipus Doctops, així latino, que fan un rànquing de coses. Sí. Posava... ¿Qué odian los adolescentes? Hòstia. No ho diguis. I no, tio, no m'ha servit per res. Ah, vale. Posava coses tipus els granets de la cara. Bueno, el canvi de veu. El típic cabron grano, sí. El tumor que em va sortir aquí a mi, allò sí. Hòstia. Pots tancar, Paula, por fa. Ja vol tornar a aparèixer. Vols tornar a aparèixer? És que la meva germana ha vingut i té les ulleres entelades, saps? De la mascareta. Li... I clar, no m'ha vist. I li he dit, home, tanca aquí. Saps? Sort que estàs bueno, gravant un podcast i no estàs fent altres coses. Això. Sí. És broma. No sé de quines coses parles. Jo ja, no sé. No sé de quines coses parles, eh? De veure el cafè, veure el cafè. Pots parlar, per exemple, del canvi de veu, no? Potser estaves parlant del canvi de veu. Perquè aquí posa que també ho dien. Però és una mica exagerat, no? Ja, el canvi de veu... A veure, tio, et pot no agradar la teva veu, però tant com per dir, odio que em canvi la veu, coño, tio, si odies això, macho, espavila una mica, saps? Estudia, tio. A veure, estudiar. Comencem. Coses que odiem nosaltres. Comencem pel menjar. Perquè sempre, quan penses que odies alguna cosa, sempre penses a menjar. És el primer que ja, et ve al cap. Pues sí, la veritat. Jo tinc dos propostes. Ara que ha vingut Reis, ha sigut el dia de Reis, i el tortell, ai, els Reis es mengen el tortell, bueno, que no sé què, que va, la gent menja tortell, tio. Bàsicament un pastís que té una figureta dins i una fava, vale? Si toca la figureta ets el puto crac del dia i tothom et felicita, si et toca la fava, doncs et toca pagar el tortell, que realment això ja no ho fa ningú. Ja, ningú paga. I aquest tortell té fruita a sobre. Com bueno, moltes altres bueno, figuretes bueno, fruita. De pastisseria. És fruita. Bueno, fruita. Pots contar lo que és allò? És fruita confitada. És una merda. És una aberració. Sí. Allò verd què és? Kiwi? És meló, tio. Diuen que és meló. Sí, meló verd. Vinga, va. Jo no sé, tio. Jo estic totalment en contra, això. Perquè, o sigui, però estic bàsicament en contra de qualsevol producte de pastisseria que porta fruita. Mm. Perquè si vaig a la pastisseria, vull fotre'm les botes de sucre, tio. Vull que em doni alt el sucre. No vull menjar fruita. Si vull menjar i menjar bé, doncs em faig una macedònia, tio. No vaig a la puta pastisseria, saps? Quina mania em fotre fruita tot arreu, tio. Compren pastissets que estan tremendos i de cop et trobes la maduixeta a sobre, o la cirereta a sobre. Però per què li fots una maduixa, tio? Però per què li fots una maduixa? Que no tens més coses allà per triar o què? Joder, tenen xocolata, tenen crema i li han de fotre la puta maduixa, tio. És que, macho, m'han de huevos també, saps? O també, jo estic molt en contra, tio, de la... És que, clar, avui m'ho he preparat i avui vaig lanzadíssim, saps? Però estic molt en contra també de la gent que li posa fruita a les amanides, tio. Eh? Ah! Hi ha gent que li, sí, que li sí, posa fruita a les amanides. Sí, sí, tipus jo també. Tipo goma, pinya, pera... Tu li poses? No, estic en contra. O sigui, la meva mare a vegades fica poma a l'amanida. Sí. I, clar, pues, te la partes. O sigui, què fa? La partes, la treus i li dius, mira, si vols te la menges tu. Sí, sí. És que a més, jo em vull dirigir a aquesta gent que posa fruita a les amanides de un missatge de Miquel a delinqüent. A delinqüent. Senyors que poseu fruita a les amanides, heu d'anar a algun lloc? No, perquè com que poseu les postres al primer plat, dic, potser tenen pressa per marxar, saps? Buah, molt dolent, eh? Molt dolent. Però està ben trobat, però molt dolent, Miquel. Buah, abans se m'ha acudit
un altre acudit dolent, barres, barres. Digues, digues. Abans se m'ha acudit un acudit i és supermalo, eh? O sigui, el dic, però podem fer com si no hagués passat res després de que l'hagi dit. Vale, si vols, en és... silencio. No, quan hem dit lo de què odien els joves, què odien els joves, típica resposta d'home de 50 anys, eh? Odien respectar les mesures pel Covid. Bueno, imagino que ara estic silenciat, així que... No estàs silenciat. t'ha escoltat l'audiència. No, però és que és això, no odien. No, els hi molesta. Clar, ara, ara ho estava pensant i era, la gent gran no odien que els joves no respectin les mesures. Els hi molesta que no... No sé, suposo, jo no sóc gent gran, però bueno. T'estàs ficant en un jardí, tio. Sí, m'he ficat en un lío jo sol. Bueno, continuem amb la fruita de les pastisseries, sisplau. Qui és gent gran per tu? Que tu has dit que tu no ets gent gran. Qui és gent gran? No, clar, potser ens està escoltant algú i li estàs dient iaio amb tota la cara, saps? Estàs faltant el respecte al públic, potser? Si el nostre públic és jove. Molt bé, molt ben dit. Ho has arreglat molt bé. Va, passem a la següent. Va, és... Això, i... Bueno, la fruita, va, fruita, fora. Fruita, fora. Si tens una pastisseria i fiques fruita, tio, canceladíssim, em sap greu. Les panses. Les panses, tio. Què? O sigui, tot. Quin fàstic, tio, sí. És una coseta que dius... per què existeix això, saps? Mira, que la meva fruita preferida és el raïm. Però és que, del raïm a la pansa... Hi ha un bon rato, eh? Ara també t'he de dir que la teva fruita preferida sigui el raïm... A veure, quina és la teva, crac? La poma? Ja, fes-t'ho mirar. Pues sí, tio, la poma. És que vaya cutre, tio. No, sí, ara em vindrà la tropical per dir, la tropical per haver dit el raïm, saps? No, mira, és que la meva fruita preferida és el mango de Latinoamèrica. Anda, home, anda. Paraguayo, es diu? El paraguayo. Està molt bo, el paraguayo. Sí, sí, sí. És tipus préssec, però achatat, no? Sí, és un préssec així, el paraguayo. Sí, sí. Paraguayo. Sí, sí. Ah, veus? O sigui... Barres. Barres. El paraguayo li va dir al préssec paraguayo i mapa i m'aplasto, saps? Dios, que cutres som, de veritat. Jo tinc cul de raïm. Next. Bueno, posa't silencio, vale? Si no et sap greu. No, tu no pots. Crac. Màquina. Mastodonte, number one. Fiera. Bueno, estàvem parlant de les panses. Estàvem parlant de les panses perquè odiem tot de les panses. Normalment, quan algú odia un aliment o menjar, l'odia pel sabor que té. Doncs a mi amb les panses em passa tot el contrari. O sigui, jo per crec la textura. Que, jo crec que sí. Crec que de les panses el sabor és la cosa que més m'agrada. Saps? No perquè sé. Odio tant les altres, en pla, la textura em fa fàstic. El tacte i tot, no sé, la forma que té. Són fees, eh? Són lletxíssimes, tio, lletxíssimes. A més, saps què em passa amb nosaltres les panses, no podem parlar, tio? Però bueno, són fes. Home, tio. M'estàs comparant amb una pansa, tio? M'estàs comparant amb una pansa? Jo no he dit això. Jo no he dit això. Ei, que som lletxes. M'està comparant amb una pansa. Bueno, va, passem, va. Bueno, va, tira, va. Ara com si no haguéssim escoltat. Doncs saps què em passa amb les panses, tio? Sí. Que sempre te les posen, tio, amagades, tio. Sembla que vulguin que no te n'enteris que te les estàs menjant. Ja, els... No et passa? Els pa de P6. Els panetones. No saps si són de xocolata o de panses fins que no te'ls has fotut a la boca. O sigui, el talles, veus allà la forma i dius, hòstia, té xocolata, que guai, o què sé. Tu menges una merda xocolata. Una merda xocolata. Tu menges i troleado. Troleado. Per exemple, també els iogurts. Que per començar no entenc qui li posa panses als iogurts. Ja, ja. Però si li poses panses, tio, avisa.
Avisa que té panses. Iogurt com panses. És que és fàcil. És fàcil. O els còctels, tio, de fruits secs. Els còctels... Que tenen quicos, tenen cacauets... I de cop els hi posen panses. Sí, que vas agafant grapats. O sigui, tu vas amb el grapat. Però peguen les panses allà? No. Cacauets, quicos, ametlles, avellanes, panses. No, tio, no. No, nous, panses. Anem a veure. Però què vol dir això, tio? Tu creus que li has de fotre panses? O sigui, no tens res més allà? No sé, tio, comprat alguna cosa, no? No sé. Què substituiries les panses? Per què? O sigui, per a què les substituiries? És que inclús prefereixo que me les substitueixin per aire, saps? I que em posin més aire a la bossa i menys panses. No, això no. Sí, tio. Home, abans que menjar panses... Bueno, les apartes, com la fruita. Ja, però llavors ja no pots agafar grapats, saps? Ja has d'anar fent selecció. I després queden totes al final i no se les menja ningú. No sé, no ho substituiria per res, tio, no sé. Nous o algun altre així. Més nous. No, més... Sí. Més cacauets. Sí, sí. Més cacauets. Més cacauets. Soc ultra fan del cacauet. Jo també. Mira que no, sí, o sigui, no em menjo quasi mai. Però quan en menjo, eh? Soc una puta girafa amb els cacauets, nen. Un puto elefante. I la crema de cacauet, de locos. No, o sigui, la vaig provar un cop i... Jo la devoro, eh? Però la devoro, no? En broma. O sigui, obrim els pots aquí a casa i duren menys d'una setmana, eh? Això està bé. Sí, ho devorem, ho devorem. Bueno, què més? Ah, sí. Mira, és que això de les panses ho he dit perquè un dia vam comprar iogurts que es veu que tenien panses. Dic que es veu perquè no em vaig donar compte, vale? I era un pack de 8. Va anar passant la setmana, jo el típic que agafes un iogurt per sopar, no sé què, si ligerito... Jo notava que hi havia algo raro, no? Notaves algo per dins, no? Deu portar... Sí, deia, deu portar muesli, saps? O algo així. Anava menjant... I quan me n'he fotut 6 o així, que quedava un, o sigui, era l'últim, vale? Me'l vaig a fotre i estava sopant amb ma germana i diu: tu saps que això porta panses, no? D'haver-te menjat 6. Clar, en dies diferents, o sigui, jo... No, però en dies diferents, vull dir. Home, clar, si jo anava agafant i no em donava compte, saps, que duien panses. Mm-hmm. I de cop m'anava a menjar l'últim i em diu la meva germana: tu saps que això porta panses, no? Clar. I doncs l'últim no me'l vaig menjar. Jo sí sé que porta panses, jo no m'ho menjo. El problema era que no ho sabia. Tia. Però jo sí sé que porta panses, home. Vaja. Abans, si m'he de ficar a fer selecció dels iogurts, és que no... Però si tu ho has menjat ja, perquè no et menges l'últim? Perquè portava panses. Per les apartes. No, però el problema no és no menjar-me l'últim. És haver-me menjat els d'abans, saps? Et senties malament amb tu mateix. Clar, jo em vaig començar a notar que tenia les panses a dins. Sí, no? I vaig dir... Vigila. Vigila. Clar. Vigila que no saps... Que això és pitjor que la vacuna del Covid, eh? Que potser et foten algo xungo i no te n'enteres. Joder, les panses, tio. No, m'agraden gens. I mira que m'ho menjo... O sigui, jo no tinc problemes amb el menjar, jo em menjo el que em posin, eh? Jo també. Però les panses és aquelles coses que dius... Bueno, depèn de què. Mai m'han agradat, tio. Jo de petit sí. Ara ja no. Ara he madurat. Ara m'he donat compte que no. Ben fet. No, a veure, més val tard que mai. Clar. Bueno, parem de parlar de menjar i anem als exàmens finals. Explica què va passar a Instagram i per què estem parlant dels exàmens finals aquí. Vale. Vam ficar, o sigui, nosaltres ja ho estàvem parlant, que no sabíem de què parlar, el capítol següent, i vam dir, fiquem una enquesta a l'Instagram, escollint dos temes, i vam dir, què odiem o els exàmens finals. I un usuari, ens va dir... Un col·lega, home, no diguis usuari. És que, clar, que jo el conec. Un col·lega del Miquel li fa... Bueno, ens va respondre i ens fa... I per què no parleu de... Bueno, els exàmens finals també és una cosa que odiem al final, no? I nosaltres ens vam donar compte i vam dir, pues clar. Però després, el nostre amic del maletero ens fa... Tu, cabrón. No sé si... duríssimes declaracions, eh? Vaig a llegir.
Estic buscant. Em va semblar molt fort, duríssimes declaracions per part del nostre amic del Malatero. En respon... Però realment tenia raó, eh? Realment sí, tenia sí. Raó. Ens respon i ens fa. Parleu de les dos. No sigueu vagos. Punt. Ala. Una estaca clavada amb aquest missatge. Sí, sí, el va fer. Toma por culo. Aquí mando jo. Saps com quan nosaltres piquem a la taula? Pues va picar ell. Va dir, què? Com que quina? Putos vagos. I aquí estem, pues parlant dels dos. Pues sí, i això... Pues... Llavors ara anem a parlar dels exàmens, perquè és una cosa que odiem. Pots començar tu, Miquel, a explicar com està anant, o sigui, a partir d'ara del coronavirus, com estan anant els exàmens finals aquest any? Jo tinc una teoria que... Jo estic 100% segur que el pillaré. Vamos, si vaig allà a fer un puto examen de lo que sigui, el pillo. Ah, el Covid? Sí, sí. Ah, no, clar. Que vols que pillo l'examen? Jo espero fer-los online. Perquè vam fer votacions i tal i va sortir online. Però clar, el deganat després pot dir el que li surti dels nassos, saps? Si el deganat diu presencial, doncs... És que ja es va veure. Pues tocaran a... La nostra facultat era, quan es va fer tot això del confinament perimetral i tal, després, totes les classes online, la nostra facultat va ser una de les úniques que es va dir no, nosaltres seguim amb l'establert. O sigui, una setmana sí, una setmana no. Que feien pràctiques sí i la teoria no. Molt, molt mala gestió. Sí, però sí. Bueno, ja parlant d'exàmens i de semestre, jo tinc una teoria que la porto aplicant gairebé tot el semestre. Des de que em vaig donar compte de que no hi ha més remei, la porto aplicant. I és la teoria de los juegos del hambre. I és que es basa bàsicament en sobreviure amb la merda que et van donant. Aquesta merda, en el cas dels exàmens, són els apunts i les classes online. Per això he dit merda i no he dit apunts i classes online. I bàsicament és, amb això que t'han anat donant, bueno, doncs tu t'has d'anar fent la teva, no? I intentar sobreviure. I el pròxim semestre, pues, ja hi haurà una seqüela, no? Vull dir, los juegos del hambre té part 1, part 2, part 3, o sigui, ja arribarà. Però de moment, doncs, t'has de centrar en sobreviure, no? Viure el dia a dia i fer el que es pugui, intentar col·laborar amb els companys també, així una miqueta fer una miqueta de mercat negre, no? De tràfic de punts, perquè al cap i a la fi el que hem de fer és ajudar-nos. Clar. I ara més que mai, el que hem de fer és ajudar-nos, més en una carrera com la nostra, on no hi ha cursos superiors, per tant només ens podem ajudar entre nosaltres, i una mica de pensament comunista, tu. O aprovem tots, o no aprova ningú. O sigui, aquí... Això, una miqueta mercat negre i a buscar, i després doncs ja es farà el que es pugui. Jo de moment no ho veig tan malament com ho podria veure, sincerament. O sigui, els porto... Jo crec que els porto prou bé. També el que penso és que hem fet molts treballs i llavors si les notes dels treballs han anat bé, que generalment acostumen a anar prou bé, doncs ja els exàmens amb què els aprovis, tio, ja no hauries de tenir problemes per res, saps? Però bueno, de moment aplico això, anar sobrevivint el dia a dia... mirar-te los pies, perquè si mires més adelante no saps el que va passar i ja veurem. No sé tu com els portes, però... Sí, bueno, és que la putada és això, que hi ha profes que han pujat les classes online, han pujat totes les presentacions i tal, però és el que dius tu, ens hem d'ajudar tots. I ara mateix ens hem d'ajudar tots, perquè hi ha... és que són classes i són exàmens de 200 diapositives... i 5 presentacions i més de 5 presentacions per àrea, i tots sabem que no agafem tots els apunts, no hem agafat tots els apunts de les classes online, això està claríssim, però bueno, sí, el que dius tu, a sobreviure com a l'època medieval, no? Jo vull blat, tu tens gallines. Pues jo et dono blat i tu em dones gallines, tio. Pues això és el mateix. Que tu tens aquesta assignatura i jo tinc l'altra perquè ja me'ls he mirat i ja m'he mirat els powers. Pues jo et passo aquesta, tu em passes l'altra. Llavors li dic a l'altra que ho resumeixi i jo resumeixo l'altra part i ho anem resumint de... Saps? Vull dir, ens hem d'ajudar, tio. Al sí. Cap i a la fi... Que són uns exàmens, que... Todo se pasa.
Tot això passa. Si hem passat una pandèmia, tio, com no hem de passar uns exàmens? Home, i si esteu desanimats o esteu estudiant, no, perquè hombre, no us aniran bé els exàmens, no, no ho estigueu. No ho estigueu perquè no val la discurs. Pena. Fem un discurs. Fem un discurs d'animació. Va. Va, va. Va, comença tu. Sé que són èpoques difícils ara mateix, però... Ho són, ho són. Com ha dit en Miquel ara, hem viscut una pandèmia, estem visquent una pandèmia, i ara toca viure l'època d'exàmens finals. Gent, que són exàmens, que és un puto paper, que has d'agafar un boli i escriure, com diu l'Ibai, que no hem d'anar desanimats. Hem de dir que aquí mano jo i aquí ficaré el que em sé i el que vull demostrar que sóc. Vale? I el que no em sé m'ho invento. Claro. Això claríssim, també, claro. Això que quedi claríssim. T'inventes, aquí ficaré el que sàpiga i el que no sàpiga m'ho inventaré. Et sonen algo, o sigui, has llegit, pim-pam, a punts, pam, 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 vale, arribes a l'examen, et ve una pregunta, no te la saps, i dius, bueno, doncs vaig a relacionar tot el que em sé, perquè algo rascaràs. I sí, després et vindrà el profe, aquesta pregunta no és exactament el que buscava, i li dius, perdona, professor, però jo he estat visquent una pandèmia i estudiant dins d'aquesta pandèmia. Aquí he ficat tot el que he pogut i tot el que em sabia, i ho he relacionat amb aquesta pregunta, i t'ho he ficat bé. I li raones els punts que has ficat bé. Miquel, et toca. Important. Jo sóc partidari de rascar punts, sempre. O sigui, jo, l'únic examen que hem fet aquest curs, la part pràctica de l'examen, la vaig aprovar i no sabia fer res. O sigui, moltes vegades hi ha molts exàmens, clar, això depèn del que estudis, però hi ha molts exàmens que tu pots aprovar sense tenir ni idea. Tu pots aprovar-lo sense tenir ni idea ni de com es diu l'assignatura. Perquè hi ha molts punts que, per exemple, teníem... La part de resultat comptava un 20% sobre el 50%. Això què vol dir? Que hi ha un 30% que queda suelto. Hi ha un 30% que pots treure sense tenir ni idea, sense saber el resultat. Doncs el 20% te n'oblides. Te n'oblides perquè el resultat no el trauràs. Però aquest 30% que queda suelto, aquest 30% ha de ser nostre. O sigui, aquest 30%, tu si cal, et tires al terra, deixes la pell per aconseguir aquest 30%. T'oblides del 20, vas a el que sàpigues i ho fas el millor que puguis. I després, quan tinguis aquest 30 assegurat, ja aniràs a pel 20 si pot ser. Ja aniràs a pel 20 si pot ser. Però tu, o sigui, de cap a pel 30%. Rascar punts a tope. De tot arreu es poden rascar punts. De tot arreu es poden rascar punts. Qualsevol paraula que tingui una miqueta de relació amb l'assignatura et pot servir per rascar punts. No cal que posis coses lògiques. No cal que posis el que et pregunten. Pots rascar punts ficant qualsevol terme que tingui a veure amb l'assignatura. Així que oblida't del resultat si no tens molta idea i ves a assegurar aquest 30%. Molta sort. Molta sort, sí, xavalada. Vosaltres podeu. I els pares que ens esteu escoltant... Pues també, animeu els vostres fills. Animeu els vostres fills. No es pot estudiar si ets pare ja o què? Sí. Si no, mira el Manu. Mira el Manu. Mira el Manu. Mira el Manu, el nostre amic Manu. Hombre. No. Clar, si li has de faltar el respecte al Manu... Què passa? És broma. La veritat és que al Manu li tenim molt de carinyo, eh? Sí, tot s'ha de dir. Bueno, seguim amb les coses que ho diem o vols dir alguna més dels exàmens finals? Que se puede, chavales, que se puede. És que es pot. I si és online... Bueno, si és online. Però jo ja tinc... Jo ja estic segur que no seran online, Miquel, ja... Jo tinc molta fe de que seran online, eh? Jo gens. Jo dic, bueno... seran presencials, però com em dic jo, Josep Túnez, Gelabert, i tinc un podcast que es diu 2+1. Jo crec que seran online, tio, al final, veus? No, jo no. Perquè el Covid, tio, avança ràpid, el Covid. Tu, que jo vaig veure les estadístiques, estava mirant ahir les notícies, ojo, jo mirant les notícies, però vaig veure que a Catalunya és que estem igual que a l'octubre, o sigui, va baixar... Sí. Va baixar la... I els casos que queden per sortir, perquè sí. Sortiran una de casos ara que tela. Sí. No sé. Bueno, ara a Catalunya han tornat a tancar, no? Bueno, municipalment. O sigui, que si vius a Barcelona et pots moure per un país quasi bé i si vius en un poble, doncs surts de casa i tornes a entrar.
Vale. Però bueno, deixem el Covid. Sí, si volen deixa. Saber coses del Covid, que li preguntin a Antoni Cruanyes, perquè aquí, aquí no som periodistes. També deixem exàmens finals, no? Sí, jo ho deixaria aquí ja. Sí, ja està. Si voleu, bueno, us podríem ficar el minut dels exàmens finals i només us interessa aquesta part. I doncs... Vale. I si no, que ens escoltin, tu. Exacte. Que ens escoltin, que, ja. Que no som dolents. Com anem de temps? Portem mitja hora. Sí, justa? Mitja hora, bueno, ara 31. Vale. Doncs anem acabant. Jo tinc tres cosetes més. Jo? Els àudios massa llargs. Vale. Odio els àudios massa llargs. O sigui, si fas àudios de més de 2 minuts, tio, crea't un podcast i penja-la a Spotify i a YouTube, com fem nosaltres. Saps el que em va passar un dia? I què? Un dia estàvem parlant, buah, fa temps, era... no sé quin any era, però farà com 3-4 anys. Un dia estàvem parlant amb els col·legues pel grup del WhatsApp, pim-pam, jo què sé, i era tard, era les 12 o por ahí, i jo em vaig quedar sobat. Estava parlant amb el telèfon i em vaig quedar sobat. I es veu que em vaig sobar amb la mà sobre el botó de l'àudio durant 20 minuts o 40 minuts, i el dia següent em desperto, què fas, puto loco, estàs malalt, jo què sé, i miro, i veig que vaig enviar un àudio de 20 minuts, i jo, què coño? El començo a escoltar i no sentia res. I jo, soc subnormal. Bueno, em vaig quedar dormit. No és culpa meva. Imagines que et poses a escoltar-lo i se sent. I de cop. Mama, tinc por. No, jo dormo bé. No parlo ni ronco. Qui digui el contrari menteix. Jo tampoc, tio. Jo no bueno, ronco. Jo que jo sàpiga, no. Almenys no m'ho ha dit ningú, tio, que parlo ni res. Tampoc. Jo tinc amics que... Potser és perquè quan dormo l'altra gent també està dormida i no em sent. Està també és bona. Has pensat en lògica, molt bé. Bueno, això, àudios massa llargs. Sí, una altra cosa que odio. Àudios massa curts. Perquè si m'has de fer un àudio, tio, de 10 segons, això es diu analfabetisme, ¿vale? Perquè això qualsevol persona ho pot escriure amb 5 segons d'apretar tecles. Tu, a veure, que jo també ho faig. Així que àudios molt llargs, cancel·lats. Àudios molt curts, cancel·lats. Un àudio ha d'anar de 20, no? De 20 a 2 minuts, com a molt. De 20 segons a 2 minuts. Com ho veus? Bueno, de 10... De 5 segons cap a dalt. Però 5 segons, no. Un àudio de 5 segons. Home. Què pots dir amb un àudio de 5 segons? Estàs caminant o estàs conduint i jo què sé, pues vale bro, ja estic venint, espera'm a tal lloc, ja està. I tu condueixes amb el mòbil? Això no sé jo si a la DGT li farà molta gràcia, eh? 6 punts de carnet, eh? No, però tinc el manos libres. Sí, ja, i com apretes el botó de l'àudio? Però estàs conduint i parles. Així que mires el mòbil. No, perquè sé on està. I la carretera per quan? Que tinc un Tesla, que el Tesla... No, sí, tant de bo tingués un Tesla. Bueno, no passa res. Bueno, farem com si no ho hagués escoltat. Ningú li passarà aquest àudio a la DGT. No vindran polis a te casa, no et preocupis. Estan molt ocupats amb altres coses. Sí. Com, per exemple, celebrar l'any nou i el Dia de Reis. També, una altra cosa que odio. Que em donin llargues, tio. Vale. Aquesta l'he apuntat així al final. O sigui, no les llargues del cotxe, sinó que tu intentis quedar amb algú i et comenci... Bueno, ja veurem. Ves fent, és que... No sé. No ho dic per tu, no ho dic per tu. Però em fot molta ràbia, tio. Bueno, tu fes i si això ja et diré. No sé quan estaré. Et vaig dient no, tio, et vaig dient no. Tu em dius... I si només pots quedar 5 minuts, doncs em dius, mira, puc quedar de les 8 i 5 a les 8 i 10. I jo em planto allà a les 8 i 5 i marxo a les 8 i 10, però no vull estar pendent, tio, de l'altra persona tot el dia, saps? O sigui, això sí que em toca molt els nassos, tio. Perquè m'ha passat moltes vegades que darrere de gent d'aquesta que et diu, no, et vaig dir no sé què, al final acabo jo sense fer res, saps? Perquè m'he estat esperant a que em diguin alguna cosa i al final sóc jo el que no faig res. Dic, no, tio, digue'm una hora. O sigui, digue'm una hora. I si només pots 5 minuts, doncs és igual, quedem 5 minuts. Però
em dius, vale, de les 8 i 5 a les 8 i 10. Em planto allà a les 8 i 5 i a les 8 i 10 marxo. Però això de, ja et diré, et vaig dient, ja veurem, no sé què, no, no, no. No, perquè si no és que no farem res, saps? Una altra cosa que odio, però que jo també faig, és la de dir, que estàs més a prop d'on heu quedat de lo que estàs. Venga, aquesta és típica. Aquesta la fa tothom. Sí, no, no, estic arribant. I t'has de vestir encara, saps? Aquesta és típica, aquesta està molt ben parida, sí. La veritat. Sí. Bueno, està, és perquè la tenim molt, molt arrelada ja, tio. Ja, ja tothom la fa, aquesta. Ja. No sorprèn a ningú, ja. Sí, ja, ja coneixes a la gent, ja dius, buah, sí, aquest per 5 minuts és una hora, però sí. Sí, sí, sí. I jo conec gent, tio, que... No, que m'he de dutxar i m'he de vestir. Bueno, bueno, doncs ja quedem demà, saps? Sí. Ja quedem demà perquè, hòstia, no sé si et dutxes amb... Vaja, potser et dutxes amb la manguera, macho, però triga més que vaja. Bueno, última cosa que tinc, que odio, són cançons en concret. Això ho he de determinar perquè... Sí, sí, jo hi ha, tampoc ho he entès. Hi ha certes cançons que no les puc escoltar, que acostumen a ser cançons antigues que, per exemple, escoltava de petit i ara odio, saps? I mira que jo de música escolto de tot, eh? M'és igual si és nou, si és antic, si és... Vull dir, si és rap, si és pop, és igual, escolto de tot. Però hi ha certes cançons... O sigui, no és un gènere ni una etapa. No, no, no. És una certa cançó... Que odies. Que odio i no puc escoltar. O sigui, no m'agrada gens. Vale. I a sobre després és la típica que se't posa al cap, saps? I no te la pots treure. Sí, jo també tinc casos, però ara no em ve cap. Ah, sí, la de Nossa, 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 si vostè me mata o algo així, la odio. Sí. La odio. És que la odio. Jo... És que no sabria dir-te, però alguna de la Rihanna, així antiga. No, Rihanna, no, Rihanna. Sí, tio, no, típica Rihanna, no, o Rihanna, típica... No. Però algunes, clar, hi ha algunes que m'agraden. Però és que... No sé, és sí. Que ara no sabria dir. Ja, són però són moltes que, per exemple, les escolta la meva germana quan s'està dutxant i, clar, jo les escolto una mica i... No, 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 i mira, mira el que tinc, Mira el que tinc. Ah, vale. Saps el que són? Taps d'orelles. Taps per les orelles. Molt bé. Segurament, perquè no m'ha previsor en aquesta vida. Sí, sí, molt bé. Previsor? Ahir vaig ser previsor. Vaig penjar una foto que estava sobre una moto i vaig haver d'avisar que no era un sorteig. Llavors vaig posar, tu, que no és un sorteig, eh? No us poseu a mencionar dos amics, que ara es porta molt. Ara la gent veu que en una foto surt un vehicle i diu, coño, arroba Josep Túnez, arroba 2+1, jaja, participo, a ver si me toca. Me los llevaría a la isla desierta. Comparten historias para más posibilidades. Venga, venga, va, va. Que sorteo un Audi. Però com que sorteas un Audi, tio? Qui ets tu? La noia aquesta que ha sortejat un Audi. Hem perdut el Miquel. Ja el tornem a tenir aquí. 40 minutillos, com sempre. Se'm para el disc. Ja està, estic aquí. Hola, Miquel. Benvingut. Hola. Bueno, el que estava dient, sí. El sorteig. Pues saps què és la foto d'Instagram amb més comentaris del món? No. 6 milions de comentaris. Però és un sorteig o algo? Sí, la tia aquesta que has dit tu, de l'Audi, la Violeta Magrinyan. En sèrio? Sí. 6 milions de comentaris, la foto amb més comentaris del món. Però si hi ha hagut un munt de sortejos de gent més famosa, tio, i... Té més comentaris... Saps l'ou que va sortir l'any passat? Sí, el World Record Egg. Pues té més comentaris que aquella. Fuà. Això de l'ou va ser històric, eh? Violeta... Tothom donant-li like. A veure... 8 milions ara té. 8 milions de comentaris. I ho vaig mirar fa 2 dies. Tio. No, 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 és molt fort, eh? O sigui, són molts... O sigui, és la foto que més comentaris té. Que més comentaris té. O sigui, ni una foto de Messi, allò... Típica foto icònica, ni res. Fuà. Però això deu ser pel meme, eh? Mira, un comentari d'un tio. Los Reyes no me trajeron la Play 5. A ver si por lo menos me dan el Audi. Sí, no te jode. Y de paso un viaje a las Maldivas con Willy Rex y Vegeta. Venga, tira. Sí, 8 milions de comentaris i et tocarà tu, per majo. Venga, venga. Venga, burro, tira. Venga. Que somiar és gratis, eh? Venga.
Pídele todo La lo que Play quieras a 5, los no te han reyes. traído la Play Sí. 5, chaval. Pídele a los reyes, pídele, claro. Espera, yo le vaig a demanar al Reis Max. Bueno, ara no, que estava dalt, però li demanava. Els Reis Mags estan a dalt? Sí, està a dalt. Que els tens segrestats o alguna cosa? Home, clar. Jo Per és que aquest l'Audi. any no els he deixat entrar, jo, tio. No? Amb això del Covid no em fio. Si van casa per casa, tio, no em fio, saps? Estan en contacte amb molta gent, moltes Però, tio, que cases. es desinfecten les mans, la mascareta... A més, van venir els cabrons i van aparcar en doble fila, tio. Llavors no podia sortir. Van aparcar a la porta del pàrquing, no? Clar. Van aparcar en doble fila i dic... I ara com surto jo? Bueno, coses... Que bona, eh? Va, tio. Va, que farem com si no hagués passat res, va. Bueno, despedim o què? Home, jo tenia coses apuntades, però si vols... Ah, no, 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 és que pensava que no tenia res més. Quan portem? Ara mateix 41 minuts. Ah, doncs xitxa-li, xitxa-li. Jo n'he aportat dos. Bueno, una. Perquè una altra una és... Una o dos? N'he aportat dos, però una important. Perquè una és la calor, que la odio, i l'altra són els sorolls forts al matí. És bona, eh? Són molt bones les dues. Perquè és allò són que bones. Et despertes a les 7 del matí, obres la persiana i xiscla, però xiscla, mare de Déu, mare de Déu. Flipes. És increïble, tio. És que estàs aixecant i saps... I flipes, tio. Què sents? Què sents? És que és increïble, tio. I clar, em toca els ous perquè són les 7 del matí, no vull despertar els meus pares, i, tio, no vull sentir sorolls, forts sorolls, o que et parlin pel matí i que esperin una resposta teva. Jo això no puc. Home, no, a però veure... És a lo... No sé bon si... dia. Lo serán por aquí, polipollas. No, aquest no. Bon dia no, però... Què tal ahir a la nit, jo què sé. No, no estic per parlar, deixa'm en pau. Deixa'm en pau. Saps? Algo així. Ja, ja, ja. Tu, ara que has dit lo del soroll, m'ha vingut al cap. Saps les motos de 49? Sí. Que fan... Que sonen a cafetera sense aigua? Ho odio, tio. Ho odio. I a més, quan passen allò fent molt de soroll... Oh, els tios aquests, els subnormals que van amb... que tinc 16 anys, que tinc moto... Brum, brum, brum... Tira pato a casa, tonto. Sí. Que eres tonto. I que es posen allò que és per fer més soroll, que no ho entenc. Sí, jo si tingués una moto d'aquestes, li trauria, saps? Estupo d'escape. Sí. Li posen per fer més soroll, no ho entenc. Que me ha subido 3 caballos, chaval. Yo soy un puto amo. Es que sona... Es que... Has visto cómo suena, tío. Es increíble. Brum, brum. Tira pa tu casa, niño. Tira pa tu casa, que tens 16 anys, tío. I després, d'aquí dos dies, et fotràs contra una puta farola i diràs, es que la moto... Sí, sí, sí. Van molt locos. Van molt locos i fan molt de soroll. O sigui, a mi que s'estampin... Home, jo que, per mi que no s'estampi ningú, saps? No, però ja, que, però... Que, és... tampoc és... que això és veritat. És culpa seva, tampoc és una pèrdua molt gran. Que això és veritat, o sigui... El típic nen que li compren una moto, pues el segon mes, pues ja, clar, ja s'ha parat moto i diu, uah, sóc el puto amo, los huevos. Puto amo la farola, nen. Saps que jo tinc... Bueno, i tu també. Tenim carnet de moto? En plan, podem portar una 49 amb el carnet de ja, cotxe? Ja, sí. Però per portar una 49 no porto res, saps? Sí. Home. No, Miguel. Mola, no. Tio. Sí. O sigui, mola poder-la les portar. Odio, les mola odio. Poder-la portar. Però que hi ha 49s que no fan aquest soroll, tio. Ah, claro. I ja està. Els sorolls. Odio els sorolls. Sí. Pues I l'altre... Ah, la calor, la calor. Bueno, això, per què odies la calor? Perquè sí, perquè és insuportable. Uf, i el fred? No, el fred el pots aguantar. Jo la calor no l'aguanto. Però gens, eh? O sigui, és algo que... Aquelles nits que no pots dormir per la calor que fa... Uf. No, no, no. Jo t'entenc, però no sé. Jo prefereixo la però calor perquè, que el fred. Clar, és el que estava pensant.
Tu vius al sud. Jo visc al nord. Ja. No compensa. No compensa. No. L'altre dia t'anava a dir que gairebé neva. Aquí? Sí, em vaig llevar i estaven els cotxes blancs. Però de gel, saps? No era neu. Però van dir que podia nevar. Podria. Però no va nevar. Aquí fa molt que no neva, també. Home, allà dalt sí que és preocupant, que no nevi. Menys 11 graus. És flipant. Portem 4 dies així. Ahir va fer una mica més de calor. Ahir feia menys 4. Ahir estàvem millor. Sí, home, menys 4. El gorro ahir no el duies, no? Ahir el gorro et sobrava ja. Entrava, home. I avui estem a... A veure quan està... A menys 6. Bueno, avui a menys 6. És que per tu això és normal, saps? Bueno, normal no, perquè feia molt de temps que no passava tan fred, eh? Home, és que jo aquí estic a 6, em sembla. I ja em sembla que fa molt de fred, o sigui, imagina't. Sí, portem, pues... Do... No sé, no et mentiria, però... Portem uns quants anys amb aquest fred, amb 2 graus, 0 graus. Feia molt que no passàvem els menys 5 graus. Increïble. És que és allò que treus Increïble. les mans de les butxaques i se't gelen al moment. Dada històrica, la que acabes de donar. Oh. Però bueno, que som forts i aguantem. Aguantem tot el que sigui. Sí, home. Amb el caliu de la família tot s'aguanta. Ara, si vols, has de dir, tens algú més apuntat o... No, bueno, tenia apuntat lo de per parlar sobre lo del Capitoli dels Estats Units que se li ha anat la olla als putos americans. Estan bojos. Però bueno, que això, que ho acabes de resumir perfecte, que estan bojos. Però ja està, no. Per mi, si vols, ho deixem aquí. Així tampoc molestem gaire, que la gent Sí. estarà estudiant. Sí, 47 minuts ja és bastant. Vaig preparant la sortideta. Vale. Pues de mentre... Així no haurem d'editar res, no, avui? No. Avui no. Ah, doncs de mentre vas preparant la sortideta, t'explico si vols. Ja està preparada la Bueno, sortideta. ah, ja està. És clicar dos Pues botons, però... menos mal, perquè no sabia què explicar-te, la veritat. Bueno, pues si vols despedir-me aquí, Miquel, vols despedir tu o em toca a mi avui? Sí. Et Em to... toca a tu. Tu ets el que despedeix. Vale, pues Miquel, moltes gràcies per parlar un cop més amb tu, per passar pues, 48 minutets amb tu així bastant còmodos i no res. Doncs Sí, fins a... Sí. avui... Home, jo crec que millor, millor que els anteriors. Sí, tenen raó. L'audiència té raó. Tenen Ens ho hem raó. de preparar. Sí. Pues bueno, Doncs doncs fi... moltes gràcies a tu també, Ai, de res, Miquel, de res. Ja saps que aquí De em res, diu tens. el guarro. Ah, tia. Ah, tira. Bueno, vaig a silenciar-lo. És broma. Bueno, doncs moltes gràcies, Miquel, i ens veiem a la pròxima. Dos més un, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.